carrer i representant del camí del Sant Grial i l'associació en este poble. És molt important perquè és un lançament pel camí, per l'associació. Hem estat diversos anys ja allí, hem visitat les exposicions de tots els Teruel, en Aragó, en València. Els ministres han vist el projecte nostre, que és molt important, i és interessantíssim sempre dinamitzar-lo en aquestes fires importants internacionals. Sí, és molt important perquè la credencial primera era un poquet grandeta. Esta és més interessant, més amena, més xicoteta, però és molt important perquè ahí enlaça tots els canvis que conlleva el camí de Sant Grial. I a part és més moderna i és molt interessant el que porta. Passejar-la és més còmoda. Sí, té un mapa molt interessant. Veus ahí l'itinerari perfecte del camí i a part no t'has perdut en aquesta credencial, pots anar a fer el camí tranquil·lament, sense perdre.